Carles i la Pepsi ja fa 5 anys que practiquen l'agility, un esport en què el gos ha de superar uns obstacles seguint les indicacions del seu amo. Terra! Fora! Túnel, túnel, túnel! Gràcies a aquesta activitat, amo i mascota obtenen molts beneficis. Practicar l'agility aporta, per un costat, ampliar el vincle, després estar bé físicament, després compartir afició amb altres amics del club, amics tant humans com canins, no? I al gos el que li agrada molt és jugar. Llavors, si a través del joc li fem fer esport i a més l'eduquem, doncs tanquem el cercle d'alguna manera, no? L'esport, però, requereix d'unes capacitats físiques que cal entrenar. Canvis de ritme, girs i, sobretot, saber captar l'atenció del gos perquè faci cas. Toca, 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 toca! Sí, això, saluda. L'any 2000 va néixer el Club d'Agility Ciutat Comtal, l'únic club de la ciutat en què es pot practicar aquest esport. El club ja té uns 60 socis i en poques setmanes estrena noves instal·lacions a la muntanya de Montjuïc, on ja fa 10 anys que entrenen. Agafes un vincle molt gran amb el gos. Bueno, això fa que també a la vida quotidiana sigui molt més fàcil treballar amb aquest gos. A més, fas que el gos faci exercici, amb el que és bo per la seva salut. La pràctica de l'agility és a l'abast de tothom i en 3 mesos un gos ja pot començar a superar obstacles. Pel tema de l'obediència, principalment, la meva relació amb ella ha canviat molt, cap a bé, i són uns moments que compartim les dues i ens agrada, ens ho passem molt bé. La gossa el dia que no ve m'ho reclama, sí, ho demana. Està nerviosa, està allà insistint, i quan veu que traiem el transportí per venir cap aquí és una festa. I és que per ells l'agility és el seu parc d'atraccions particular.